realitat... Para, para! Això que porta Nerea és infantil. Té una pinta? Què bo té que estar? Vinga, Nerea, dona'm un poset. Res de res, Lluís. Ni una mica. Això m'ho han preparat amb molt de carinyo les meves xiquetes. No sabeu qui són? A la nostra falla hi ha tres cuineres boníssimes, que a més preparen unes receptes molt especials, que han passat de generació en generació, i que tenen un secret que avui segur que descobrim. Quina il·lusió! Ah, sí? Vinga, a mi m'agradaria saber com les fan, perquè estan boníssimes. Raül, tu sempre m'has de menjar, eh? Sí, Judit, menja un poquet de pastís, que avui et veig com dolça. Però... Txè, calleu ja, tot el dia com el vos llevat. Vinga, va, ja callem. Però quantes com fan els pastissos, va, va, vinga. Sí, per favor. Jo, millor que això. Anem a veure ara mateix. No vos vaig a fer esperar. Vaig a donar pas a les nostres cuineres i a la seva meravellosa Canvi Estor. Bé, per fi, tanta volta m'ha donat dolor de panxa. Fava, que això és fam. Judit, deixa de parlar per parlar. Ja hem d'estar atents a veure com... A veure com fan les meravelles. A veure si aprens un poc i a casa em fas un berenar d'aixos per aixecar els dits. Com t'ha de fer jo, sí que t'hem passat de berenar, sí. Que jo no em paro per parlar. Per exemple, jo és una cosa que tu no. Tot el que anem a veure està fet per la comissió, amb l'ajuda dels nostres artistes també. Menys mal que haver acabat ja. Quin dolor de cap. Va, atenció, que crec que ja comença. Per fi ha arribat el moment. Amb tots vostès... Benvinguts a la nostra... Canvi Estor!